La història d'aquest coyote, bueno, aquest coyote antigament era el Burros Cantina. Jo el primer coyote estava aquí davant, per al quart 68. Vaig estar des del 99 fins al 2012. Jo el vaig agafar quan portava un any. És gent que es dedica a muntar bars i traspassar-los. Pim-pam, saps? 8 anys i pico, després ens van renovar 3 anys més i després ja el propietari no es va renovar i ho vam tenir que deixar. Ja no existeix, ja. No hi ha res, ja, una oficina, sí. Aquí estava, doncs mira, el Coyote, estava el Diablillo, estava el Mare Nostrum, el Cutres, el Di Que Sí, aquí davant, l'Airbar, que està encara, l'Open que ha tancat, tancat pel problema aquest de l'hotel, el Bebe Mas, el Burros i el que és el Pérez, que és el Tequila ara. O sigui, aquí hi havia 10 bars, 10 bars. La zona de Poblenou és la zona de Pere Quart, la zona de més contació de bars, i porta en porta. Quan tenia el Coyote, paral·lelament m'havia agafat el Ceferino. Doncs jo em vaig quedar al Cefe. Aquest local el portava el Miguel, i jo cada dia venia a fer un xupito amb ell i tal, i un dia em va trucar, diu, que no quiero seguir más, te lo dejo a ti, me queda un año de contrato. Vam pagar un traspàs per un any de contracte i resulta que el vaig agafar el 4 d'abril i el 20 de març es van tancar en pandèmia. Que fue un negocio... Jo sabia que aquest bar tenia caducitat, o sigui... Aquest local el vaig agafar els meus socis, amb l'Òscar i la Cris, i la idea, a veure, si aquí aguantamos 2 anys más o 3... Perquè, clar, jo sabia que a la que se'ns acabés el contracte i venguessin ells a l'edifici, que és el que volien fer elles, ens aniríem a la merda. Són dos germanes. Olis Faixes, que és façana històrica. És una empresa d'olis, allà a Girona, és gent de pasta. Però bueno, va vindre la pandèmia vam estar el 20, el 21 i el 22 ahí, que si te renuevo o no te renuevo el contrato, i el 22 ens van dir que havien venut l'edifici, que teníem que marxar i tal, i els 5 locals que hi havíem, i nosaltres vam dir que no, i que elles van ficar al juzgat una ordre de desahuci. Aquesta empresa va vendre a l'hotel Salles Pere Quart, va vendre tot l'immoble, que són els 5 locals, els baixos són els 5 locals que hi havia, que eren el Coyote, el Coyote, sí, el Bebe Mas, l'Open, i per l'altra acera estava el de Nou, que era antigament la Barraca, o la Cova, o el Tsunami, ha sigut molts noms, i l'Hijos de Caín. Nosaltres ens va acabar el contracte. No ens va acabar el contracte. Elles, Faixes, ens fica una hora de desahuci. Aquesta hora de desahuci no ha arribat. Nosaltres seguim pagant el lloguer. A Faixes el segueix cobrant. Si tu me sigues pillando l'alquiler, me entiendo renovado, ¿no? Aquest immoble el pilla l'hotel, y al hotel, en vez de dir, bueno, somos los nuevos dueños del inmueble y vamos a ejercer una nueva orden de desahucio, no una orden de desahucio. Comenzar otra vez el proceso. Nos digan que no, pues no, vamos a hacer esto. ¿Qué fan? Vamos a putearte, para que te vayas. Te dejo sin techo, te taladro los techos, bueno, sí. Molt simpàtics. Nosaltres seguim pagant el lloguer a l'antiga propietat i a l'hotel, que és la nova propietat, ni ens ha comunicat que és la nova propietat, ni ens ha comunicat de dir, oye, vamos a llegar a un pacto de mínimos, de máximos. Sabemos de que si yo te interpongo una orden de desahucio vas a tardar en irte 3 años, 4, yo qué sé. Te dejo trabajar 2, los otros 2 te los compenso, vamos a ver cómo lo hacemos. Me pagas el alquiler a mí, porque a sobre els tontos no cobran ni el lloguer, que l'està cobrant l'antiga propietat. Por lo menos, pilla algo. Ens han fet 2 judicis perquè volien unes medides cautelars perquè ells volen recuperar els locals. Segons ells, la primera que els hi guanyem, li diuen al jutge que tenen que ficar el sostre, però que per ficar el sostre i evitar que es caigués alguna cosa i tal, volien recuperar les claus del local i el jutge li va dir, ¿dónde vas? No te va a dar las llaves del local. I la segona, volen apuntalar. Dicen que ara quieren apuntalar porque aquí arriba van a poner una grúa d'estas, bueno, una grúa que pesa 1.000 quilos. I el jutge va donar una sentència molt bona, de, jo te dejo, envers a la seguretat et deixo apuntalar, bé? Però tu no pots impedir l'activitat d'aquest local. Ni llaves te van a dar ni nada, evidentemente. I els treballs només els pots fer de dia. En la sentència admeteix que pot ser que l'hotel estigui en plan aquestes excuses per recuperar els locals. Ell ho admet, que no es fia. I
els obliga a dipositar 200.000 euros al jutjat per si hi ha desperfectes al local. Jo crec que 2 o 3 anyets més... A veure, la meva lluita ara és que fiquin el sostre. El sostre, clar, el problema és que quan plou molt aquí no podem obrir. Doncs ells juguen al desgast. Ells volien apuntalar tot el local perquè querían meter un puntal cada metro y llavors a mi deixar-me sense activitat econòmica. Llavors dices, lo ahogamos, encima me tiene que dar las llaves, pues ya he recuperado el local. Ya el jutge le ha dit que no. Tú apuntala si quieres, apuntala de lunes a miércoles y el miércoles sacar los puntales porque yo tengo que trabajar. O sea, no sé com ho volen fer ara, això. Acceptaries un canvi d'espai? No, clar. Hombre, amb les dimensions, mira, ja no tinc ni tan gran. Ojalà em deixessin, però no se va passar. Ofereixen pasta per quedar-se al local o hi ha hagut alguna oferta? Sí, 100.000 pavos. 100.000 pavos ja va incluït. Què me queda? No m'interessa, em queden 30.000. Però és que ja no és cosa de diners, és que és pels meus collons. Per dignitat, tio, sí, perquè no li desitjo a ningú el que he passat jo aquest any i mig, tio. De treure aigua aquí, de sentir-me impotent. Al final del Coyote el decidirà un jutge. I jo, no el decidirà un mafiós d'hotel que em vol fer moving. Això ho tinc claríssim. Perquè, aunque a mi em traguessin l'activitat, jo el local me'l segueixo quedant. Y no se'l torno. No se'l torno. Me vengo aquí por la noche a meterme chupitos yo solo, con los puntales. Per amor propi. Perquè m'han putejat molt. I jo cada cop que fa un any i mig que no puc obrir aquí cada dia i ves pels xavals que tinc aquí que hem tret aigua que... A mi, vamos... És que no li desitjo a ningú l'any que he passat, l'any i pico que porto, perquè portem des de desembre del 24 sense sostre. Llavors, clar, quan plou molt, doncs què passa? Doncs, clar, si no plou molt, no cau, però quan plou molt, ja ha plogut aquest any com mai, i ja es farà molt propi. És a dir, tu vas a putear-me, jo voy a ver quién la tiene más gorda. Quan un jutjat em digui que em tinc que marxar perquè desahucio, doncs marxarem. Però per almenys amb dignitat i que em deixin treballar, saps? Ha sigut dur. De que ens marxem, bueno, jo no m'he marxat encara, l'Hijos tampoc, però l'Hijos està tancat perquè se'ls va caure un fals sostre, ells tenien, i l'Ajuntament no els deixa obrir fins que l'hotel no fiqui la taulada. Ens hem anat 5 locals molt grans aquí, de 250 metres cada local, que aglutinàvem a molts clients. I clar, és una estocada. Perquè el problema que hi ha que l'Ajuntament es fica molt de costat en aquest tema, perquè fa un any i pico que tenen que ficar el sostre, no el fiquen, i a l'Ajuntament ens deu pensar que diu, cuanto menos locales, menos problemes. I no, perquè la gent seguirà al carrer. Si hi ha discoteques, la gent seguirà venint a Poblenou. I si la prèvia no la poden fer aquí perquè no hi ha locals, es quedarà al carrer i serem més molèsties pels veïns. Aleshores, bueno, l'Ajuntament no sé què té pensat amb el barri, no ens deixen treure llicències per fer uns altres locals, però és que tenen 3 discoteques que entre les 3 són 6.000 persones d'aforament. On va aquesta gent? Es quedarà a casa? No. Es quedarà al carrer i més follon. I més follon, i més follon, i més follon. Mentre estiguin les discoteques, la gent seguirà venint. Perquè el motor són les discoteques d'aquesta zona. Xavals joves, si hi ha discoteques, venen a fer la prèvia. L'Ajuntament no té culpa que a mi se m'acabi el contracte, això està claríssim, no té culpa. L'Ajuntament no és una immobiliària. Però sí que té culpa de que la gent autòctona, perquè són gent de Barcelona, el 90%, o de gent estudiant que ve d'arrel de Catalunya a estudiar aquí, no tingui llocs per anar. Perquè Poblenou era o és l'única zona que queda que no és per guiris, tio. Al Gòtic no es pot ni anar. El Port Olímpic, Patxà, tot és per guiris, això. No hi ha locals per gent d'aquí. L'Ajuntament està per mirar el benefici de la seva gent, saps? Està deixant, com et diria, la joventut no sé, els deixa desemparats. L'Ajuntament no és culpable que a mi se m'acabi el contracte, però sí que és culpable de no deixar-me més espais per jo poder existir encara i que el Poblenou no mori.
O sigui, una zona com aquesta, com Poble Nou, i del temps que portava Poble Nou, la zona, se l'han anat cargant a poc. Per què? Perquè ells han jugat a, bueno, pues, se les acaban los contratos i no dejamos hacer más. Però és que això passa a tot Barcelona. O sigui, a tot Barcelona, t'ho compte que l'altre dia vaig veure una dada que em va tornar boig. O sigui, discoteques a Barcelona hi ha 57 llicències. Entre totes les discoteques, ponle la que tiene más aforo o la que tiene menos, anem a posar que hi hagi 1.000 persones d'aforament, ¿vale? Són 56.000 persones. Quanta gent hi ha vivint a Barcelona? 1,7. 1,7. Més la gent que baixa cada fi de setmana. És que això té que patar per algun cantó, perquè no hi ha espais perquè la gent surti, més els guiris que venen. No tenim opció als bars que quedem i les discoteques a assumir tota la gent que surt. Tu vens un dia Halloween aquí, un dia potent, un dia un fi d'any, un carnaval. Jo tenia una cua que m'arribava a la gasolinera, tio. A la gasolinera. Crec que no hi ha valentia política en afrontar que Barcelona és una gran ciutat i com a gran ciutat té que haver oci i veïns, i tenim que convivir. No podem ser una ciutat dormitori. Tu te'n vas a Madrid, i ja està, i hi ha veïns. Te'n vas a València, te'n vas a Saragossa, i tenim que aprendre a convivir. Molta gent que es queixa ha sortit de festa per aquí. Llavors, privar-los a la gent de 20 anys el que t'has fet en 20 anys em sembla molt hipòcrita. I tu te'n vas a qualsevol ciutat i t'has de firmar un paper que tens que respectar els negocis existents. Per què aquí no es pot fer això? Per què aquí, amb una queixa d'un veí que potser ni el molestes però et vol putejar perquè no els agrada la teva façana o perquè no els agrada que la gent jove surti, jo què sé. Truca i aquí ja se moviliza aquí los hombres de Harrison. No ho entenc, això. I els locals que estem aquí treballant, que portem 30 anys, que fem barri també. Perquè en una ciutat sense locals és un barri que s'apaga, és un barri que queda mort. O sigui, aquí a Poble Nou està molt bé fins a les 6 de la tarda, hi ha moltes empreses, a les 6 de la tarda, això està mort. Jo, si em monto alguna més, té que ser al barri. No em deixen, no hi ha. Jo agafo una nau, que ja n'en lloguer 20.000, i jo presento a l'Ajuntament per fer un bar i no em deixen. És que no hi ha opció. Per què no? O sigui, a mi m'agrada el que faig. O sigui, jo crec que jo estic aquí i encara tants anys és perquè a mi m'agrada. I tinc la sort que em guanyo la vida amb el que m'agrada, amb la música que m'agrada, i tinc molta sort. Jo soc un privilegiat, jo sempre ho diré. Però clar, et tenen que deixar. Si no et deixen, què fas?